Avui ens acompanya Guillem Forner, jurista i candidat amb seny al Comú de la Massana. És correcte? És correcte. Guillem, benvingut. Moltes gràcies, Sergi. Gràcies per venir a aquests estudis petits i amables. A tu per convidar-me, i tant. Estàs més còmode conversant amb mi o amb aquests debats que estàs tenint aquests dies? Són diferents, són diferents. Cada cosa té el seu encant i els dos debats que portem fins ara, la veritat és que han sigut molt reveladors i molt constructius en aquest sentit, però, home, una conversa amb tu, això no ho supera ningú, això està clar. Escolta, Guillem, tu passes bé als debats o tens alguna frase preparada si l'altra candidata toca un tema que tu t'estimes més que no toqui? No, m'ho passo bé, els debats. Sí? La veritat, a mi sempre m'ha agradat molt xerrar i, a més, clar, amb la Eva, amb la meva contrincant, ens coneixem des de fa temps, hem compartit comú durant 4 anys i, de fet, a les juntes ja ens hem esbatussat de valent moltes vegades, sempre políticament i amb tot el respecte, com sempre, però m'agrada xerrar i m'agrada debatre i contrastar idees i lluitar al 100% per allò que penso. Per què vols ser cònsol? Aviam, hi ha moltes raons. Primer de tot perquè, seguint l'experiència del 2019, que ens vam presentar amb aquesta candidatura també molt transversal, només va haver-hi una candidatura a la Massana. Això democràticament no és gens sa i vaig ser el primer que, tot i presentar-me jo, em va saber moltíssim greu de no tenir ningú enfront per el que et deia abans, per poder-m'hi esbatussar, perquè a mi m'agrada en la campanya electoral que hi hagi aquesta confrontació, aquest picabaralla d'idees. És el que està passant a Canillo. És el que està passant a Canillo, que Canillo també ja comença a ser una tradició i també, ostres, parlant amb molta gent de Canillo, estan molt decepcionats que no pugui haver-hi aquest contrast d'opinions. M'advertia ahir Josep Mayoral, el candidat a la reelecció a Sant Julià de Lòria, que, home, no hauria d'estar molt bé una candidatura només perquè el perill del vot en blanc. Per suposat, és un vot de càstig. Nosaltres el 2019 vam tenir el 51% de participació, això vol dir que el 49% dels ciutadans no van anar a votar. És lògic, perquè és que normalment si hi ha una candidatura, el primer que pensaria la gent per què d'anar a votar si ja estan a dins de facto. Però la veritat és que una de les raons principals per aquesta candidatura era principal aquesta, de donar aquesta segona opinió, aquesta segona opció als ciutadans de la Massana i, a més, també, més a nivell ideològic, mantenim bastanta distància amb ciutadans compromesos més d'EA, amb molts temes que, si vols, ara anirem tocant. Però, bueno, sobretot per salut democràtica, que tinguem aquesta lluita electoral, que a part, ja et dic, l'estic gaudint moltíssim. Escolta, i que et fa il·lusió ser cònsol, si no el presentaries? Per suposat, aviam, jo sempre ho he dit, fa molt temps que la política parroquial, aquesta més local del dia a dia, la que és una gestió cara a cara amb la gent, a mi sempre m'ha tirat moltíssim, molt més que la general. Ja saps que el meu pare, que va estar de cap de govern, i amb això, quan hi penso, fins i tot em causa vèrtic, perquè dius, ostres, Déu-n'hi-do el que devia passar a l'època i el que està passant ara, per exemple, al Xavi Espot, però jo m'ha tirat sempre molt més la política parroquial, mai es pot dir per on anirà la vida, precisament, però ben tirat, però de moment la veritat és que estic disfrutant molt aquesta etapa. No sé jo si d'aquí 8 anys veurem un Guillem Forner potser apuntant a... Ara mateix et diria que no. Mai puc dir el que faré, però ja et dic, em causa vèrtic i... Recorda el Mago Pop? Nada és impossible. Exacte, correcte, sí, aviam, això està clar. Ara anava a dir... M'anava a posar jo de possible cap de govern, però no, d'aquí 8 anys tindré gairebé 70 i no. Esborrem la cinta. Lombard, esborra això. Hi ha molta diferència ideològica, m'has dit una mica que sí, però és a dir, la teva formació amb seny, ja sé que aquí el tema de dretes i esquerres és complicat perquè no hi ha el comunisme a Andorra. No, exacte, i a més hi ha una cosa molt curiosa que parlant de política parroquial, els colors aquests es dissolen moltíssim. És veritat que en política nacional sí que Partit Socialista, els més liberals, els més no sé què, sí que tenen, ostres, aquí es parla de política macroeconòmica, es parla d'Europa, de temes que molt més compten aquesta ideologia més de dretes, esquerres o conservadors i progressistes, com li vulguis dir. Però en comú... tenen dret a ser progressistes? També, sí, no. I aquí a Andorra, de fet, és això, hi ha molta transversalitat en aquest sentit, però a nivell parroquial encara s'accentua més això, perquè realment, és el que dèiem abans, estem parlant de la gestió del dia a dia més a prop dels ciutadans que mai, és a dir, que
arreglar unes voravies no depèn d'una dreta o una esquerra. La gestió de l'aigua, la gestió... Urbanisme potser sí que el que hi ha, que és aquí, per exemple, on diferim més, que pot haver-hi més conservadorisme o més progressisme, en aquest sentit, potser. Per tant, entendràs que des de fora, perquè jo vinc de fora, tot i que resideixo, i ojalà sigui, bueno, ja dic jo que serà per sempre, al país, voteu persones i no idees i partits. Moltes vegades, i això és part de la idiosincràsia andorrana. Aquí, al cap i a la fi, ens coneixem entre tots, moltes vegades, i més en parròquies més petitetes com la Massana, i quan vas a parlar amb la gent, ara aquests dies que estem fent el porta a porta, que també és una cosa molt nostra i que a baix Espanya és impensable per la quantitat de gent que hi ha, lògicament. Era pensable a les municipals del 79, 83... Sí, de municipis així petitets, no? Suposo. I no petitets. Jo vaig acompanyar el seu dia a Pasqual Maragall, a demanar el vot porta a porta. Eren unes mostres, però clar, parlo de fa 83, fa 40 anys. Sí, fa 40 anys, exacte. Ja estic fent. Borra també aquest tros, Lombardi. A mi encara em faltaven 3 anys per néixer, imagina't. Clar, i aquest porta a porta, com és? Clar, ara, pensa, a la Massana ara mateix som 3.500 votants, que ja per fer un porta a porta... Però habitants no, votants. Habitants quan hi ha? Habitants estem cap als 11.000, més o menys. No voldria mentir, però més o menys uns 11.000, o sigui, ja ha crescut moltíssim, és una de les parròquies que de fet ha crescut més en demografia en els últims anys, i bé, els porta a porta, lògicament tenim el cens electoral, el llistat, i a partir d'aquí, bé, som tota la candidatura que ens anem dient, ostres, mira, jo el conec d'això, jo aquest el conec de l'altre, ens anem dividint per equips. I com és? Porter automàtic? Hola! Sí, moltes vegades sí. Nosaltres el que hem procurat, perquè és veritat que moltes també pot quedar una miqueta violent, i a vegades que et vingui a veure un polític ja et tira enrere. La imatge aquesta que moltes vegades tenen els polítics, que nosaltres volem defugir, una miqueta del que és la classe política, o som gent del carrer, de poble, i ja està. Però molts porta a porta, sí, es fan així, o fins i tot també, per no ser tan agressius, deixar una targeteta a la porta de dir, mira, hem vingut, tipus Amazon, no? Hem vingut, no hi eres. Però si vols parlar amb nosaltres, et fiques en contacte, et venim a veure, anem a fer un cafè o el que sigui. Molta gent que sí que coneixem, fins i tot ara, amb les noves tecnologies, amb un WhatsApp potser ja arregles molta més feina, però sí que és veritat que continua havent-hi molta gent que ells mateixos exigeixen aquest porta a porta, que els hi fa gràcia que els anem a veure. I és fantàstic perquè això és una tradició molt d'aquí que volem mantenir també amb tots aquells que ho continuen promovent. Els hi fa gràcia o potser volen també el seu minut de glòria, que ho mereixen, dir, escolta, m'ha vingut a veure aquest polític i aquesta política i, escolta, jo els he tingut a casa una horeta, els he fet un cafè... Més que minut de glòria, jo diria que el que volen és aquest cara a cara, precisament, parlant en plata, per fotre-nos canya. També, sí? Sí, clar, és que aviam, és que el porta a porta precisament és per això, per anar allà i que els ciutadans et diguin tot allò que la parròquia per ells necessitaria i tot allò que s'està fent malament, tot allò que es podria modificar o millorar. I escolta, són aquestes entrevistes les que més apreciem, perquè a mi no em serveix de res anar a algú que ja conec, que ja sé que em votarà, i que ets fantàstic i no sé què. Bueno, gràcies, està clar pel suport, però jo el que pretenc precisament és trobar-me amb tota aquella gent que té malestars que potser nosaltres no hem detectat o que bé, per A o per B, no hem pogut tractar aquell tema. Per tant, els porta a porta precisament són perquè el nostre programa electoral encara segueixi creixent més amb totes aquestes aportacions que es vagi fent la gent. Què t'agrada del programa electoral de la teva contrincant? Què m'agrada? Que és molt llarg. No sé si m'agrada o no m'agrada. Són 52 pàgines, em sembla. És un bon totxo, sí. Bueno, és un programa, lògicament també me l'he llegit. No sé fins i tot, això s'hauria de fer l'estadística. Aviam quanta gent es llegeix els programes electorals. Perquè no és obvi, també. És una bona pregunta, Exacte. Quanta gent que mira el futbol s'ha llegit el reglament? Nosaltres, conscients d'això, el que hem fet aquest any també, ha sigut, en comptes d'enviar a totes les cases programa electoral, hem enviat un díptic, un passamans, no em sembla que li diuen, amb 10 punts molt escuets que signifiquen segurament el més important que portem al programa, i a partir d'aquí amb un QR perquè la gent pugui accedir. Després també hem fet una tirada de programes poquets, però per a aquells que també els agrada tenir-lo en paper, sobretot també gent gran o gent que no tingui tant accés a les xarxes, però hem tirat molt per aquí i veig que ha agradat perquè, primer de tot, és un estalvi molt important. Imagina't, ara dèiem, 52 pàgines a tot color amb un paper que ha de ser de molt bona qualitat, que a més ha d'estar plastificat, perquè si els fiques a les bústies i plou, moltes vegades d'això. O sigui,
és un cost i mediambiental també terrible. Llavors nosaltres hem tirat per aquí, hi ha molta gent que ens ha felicitat de dir, ostres, mira, bona proposta d'haver reduït aquest cost i la gent que vulgui, que estigui interessada en llegir el programa, el té en accés, vull dir que cap problema. Què va passar aquest estiu a la Massana amb l'aigua? Sí, aquesta... Els que no estem allà setembre-octubre. I anem de visita, sí, setembre-octubre, que diem, hosti, sequera? No pot ser. A Massana, que sempre hem tingut tanta abundància d'aigua, aquest setembre-octubre realment va haver-hi una sequera brutal que bueno, ja n'hem tingut i el que es preveu és que cada cop siguin més intenses i més freqüents, segurament. I per mi això ja ha sigut un primer cop, un primer avís de que no es pot continuar així en molts temes. És veritat que ningú té la culpa que no plogui, més enllà del canvi climàtic, que de fet la culpa la tenim tots, això per suposat, però és cert que són situacions que s'han de preveure molt. És cert que el Comú de la Massana durant molts anys no ha pogut fer una bona obra d'infraestructura, de millora i de més xarxa d'aigua per poder abastir i per poder solventar tots aquests problemes, perquè realment venim d'una època dels darrers 10, 12, 15 anys d'un deute molt important al Comú. Durant aquests últims anys s'ha anat reduint, però això fa que, lògicament, la inversió també fos molt més minsa i en matèria d'aigua s'ha quedat molt enrere. Llavors, això ha provocat precisament això, que els dipòsits ens baixessin fins a nivells completament desconeguts fins a dia d'avui. Es van fer totes unes mesures d'impacte per solventar-ho, portant aigua d'altres dipòsits, intentant equilibrar aquesta balança, i bé, finalment va ploure i ara mateix tornem a gaudir de bona salut a dins dels dipòsits, però, com deia abans, això ens ha de fer veure que aquesta situació, més enllà de que en el futur pugui ploure més o menys, que ja tothom ens diu que serà menys, però de ser més previsors i de poder fer un pla molt més estructural perquè el creixement de la parròquia pugui garantir sempre aquest abastiment per part de la població de l'aigua. Aquesta tarda llegia als diaris que a Catalunya, són els veïns de baix, han prohibit les dutxes a gimnasos privats i públics. Compte amb això, no sé si és una amenaça o és un posar, però que està a punt de prohibir-se això. Ja està a punt d'exercir-se aquesta mesura. L'amenaça és que la gent sortirà del gimnàs amb una pudor, amb una catipent d'aquesta vaca. És que, en fi, jo considero una mica absurd perquè la gent s'acabarà dutxant a casa igualment. Exacte, sí. Gastarà aigua igual. Aviam, també és veritat que els gimnasos, potser l'ús que fan de l'aigua és molt més desmesurat que a casa. Nosaltres, com que a casa gastem aigua i l'hem de pagar, segurament la dutxeta que et facis de 2 minuts, al gimnàs et pots estar mitja hora allà cantant la lambada. Vull dir que llavors, potser és per aquest tema que els gimnasos també tenen un consum molt més elevat. Aquí a Andorra també passa, i també, de fet, a la Massana tenim gimnasos que també hem vist que els consums que han tingut durant els últims anys han sigut elevadíssims, i també una de les mesures que nosaltres proposem és que tots aquests grans consumidors, siguin gimnasos o complexos hotelers i tot, podem mantenir mesures perquè ells mateixos facin aquest estalvi, que gastin realment l'aigua que necessitin i que el Comú també tingui mecanismes per controlar-ho i poder-ho, potser no sancionar, però tindre aquest control sobre aquests grans consumidors, que al cap i a la fi són els que consumeixen més, lògicament. Has dit que sou 11.000 habitants aproximadament a la Massana. Seria una bona notícia que un servidor marxés a viure d'Escaldes a la Massana, però no només jo, sinó 2 més i 4 més. És a dir, necessiteu habitants? Depèn, us dutxeu molt, vosaltres? No, mira, escolta, Lombardi, això t'agradarà. M'he comprat un rellotge d'aquests de sorra, que li dones la volta, de 3 minuts. Ah, mira, perfecte. I està al costat de la dutxa enganxat amb l'octite. Ara, a l'apart-hotel on visc, potser s'enfadaran, però és això. I el màxim són 3 minuts. Diuen 2 minuts, 3 minuts. Tampoc tinc massa cabell per dutxar-me amb xampú, però als 3 minuts s'ha d'acabar sí o sí la dutxa. Molt bé. I és una cosa que m'agradaria patentar-la. És una bona mesura, la veritat és que sí. És tonto, però clar, has de tenir... Home, si li dones, si s'acaba el temps, si segueixes, ja no val. I tant, i tant. Bueno, responent a la teva pregunta, jo em dutxo, però gasto poca aigua. Seria una bona notícia que comencés a tenir més gent,
més habitants, més residents, la parròquia de la Massana, o potser ja esteu al límit? Aviam, la Massana té capacitat de creixement encara, això és veritat. El problema és que també volem veure quin tipus de model volem que porti la parròquia a partir d'ara en aquest creixement. Actualment el creixement podem dir que és desordenat, és desmesurat. Veiem que cada dia rebem noves promocions d'urbanitzacions completament allunyades del centre de la parròquia, amb indrets molt naturals, que suposin, lògicament, un mal gas del medi ambient tremendo i que a més també suposen uns costos extres perquè has de fer arribar les urbanitzacions, les canonades, tota la il·luminació, tots els serveis que requereixen aquestes noves inversions. Per tant, nosaltres el que sí que proposem és que aquest creixement pugui seguir, perquè lògicament no podem aturar la construcció ni el creixement, però d'una forma molt més ordenada, aprofitant els nuclis que actualment tenim a la Massana, que puguin créixer a partir d'aquí, però sempre amb aquest raonament més controlat, més moderat. Les torres que va muntar DEA a Escaldes no les veurem a la Massana. Esperem que no. Almenys si és per part nostra i si tenim la sort d'entrar al comú, per suposat que no els veurem. Això és una màxima i penso que Escaldes, no sé, suposo que parlant amb molta gent d'Escaldes et diran el mateix, que s'ha malmès moltíssim aquest skyline d'Escaldes, que abans estava únicament trencat per aquest caldea que donava aquest tall tan diferencial entre totes les cases completament planes i llises i aquest trencall que significava caldea que li donava l'exemplaritat. Ara mateix, a la zona de la part alta on hi ha les torres, ostres, és difícil de veure, jo no m'hi acostumo encara. Jo tampoc. A mi que m'agrada molt fer fotografies per l'Instagram i el Facebook, jo encara soc de Facebook, hi ha vegades que em costa fer una fotografia on no es vegi cap grua. Exacte. Sortim aquí en camp, aquí al costat dels estudis, i costa molt trobar amb l'enfoc que pot donar-te un telèfon mòbil, evitar i esquivar alguna grua. Exacte, no, i tant. Estem en un boom de la construcció brutal. També els indicadors diuen que això s'està començant a rebaixar, perquè a més hi ha hagut un augment dels costos de construcció molt importants, que també està fent que moltes promocions tirin enrere i de moment no actuïn, però sabem que a la mínima que això baixi un altre cop tornarà a pujar. Vull dir que això ja sabem com funcionen les bombolles aquestes, que pugen i baixen. Però per aquest motiu ara hem de ser previsors i actuar el més ràpid possible per fer que quan torni a haver-hi el següent boom de la construcció, perquè els humans ja ho tenim això, que no n'aprenem mai. Des de la crisi del 2008, que ja pensàvem, no, ara sí, ja sabem com funciona i tal, patapam, tornem-hi. Però bé, som així, no tenim remei, no? Vas anar a la Mani del divendres passat? Divendres passat no vaig anar perquè no vaig poder. Ara no sé què tenia, estem atabalats tot el dia amunt i avall, però a l'anterior que es va fer al Consell General també, aquesta sí que hi vaig anar, i també la que vaig anar, que em va agradar moltíssim, és la caninada popular, que allà ens vam trobar també, i vam gaudir moltíssim perquè vam veure que realment és una crida que compartim molts ciutadans de la Massana, perdó, d'Andorra, estic a la Massana, amb la Massana. Som vius, sí. No, i amb les eleccions, doncs clar, estic monotemàtic aquests dies. Però no, dels ciutadans d'Andorra que compartim aquesta crida comunitària de molta gent que està patint, perquè si hi ha un problema d'habitatge molt greu a Andorra, si hi ha inclòs problema d'habitatge i amb gossets, aquí es multiplica per 1000, perquè actualment ja es pot dir quasi que no hi ha lloguers actualment que acceptin animals. Això és un drama familiar per tots aquells que tenim gos i sabem precisament que això, que són part de la família. Ostres, posa la pell de gallina. M'agrada que diguis això, que són part de la família, i no hi ha vegades que algú et diu, són com de la família. Com que com? No, són de la família. I tu en tens 3, Jo en tinc 3, sí. Molt bé. I tant. A més en tinc 3 i moltes vegades en tenim més, perquè moltes vegades també cuidem gossets d'amics i tot. Vull dir que a casa nostra, les meves filles, sempre ho dic, semblen a Mowgli, s'han criat entre bitxos. Com preveus, com viuràs? Primer, hi ha jornada de reflexió aquí? Sí, el dissabte. Dissabte tots a reflexionar. No ho he entès mai, això, no ho he entès. I veig que aquí no ho sabia, per això t'ho pregunto, no sé ben bé per què. No sé quin origen té la jornada de reflexió, és veritat. Aviam, també va bé perquè és un paron després de tota la marató que tots estem visquent, i també un dia, ostres, jo sempre aprofito anar a fer l'esquiadeta, anar a fer un bon dinar tranquils amb la família, oblidar-se tot, tancar el telèfon i ja està. Llavors el diumenge, tots a votar. Però sí, és una figura curiosa,
això. Tens algun tipus d'amuleto pel diumenge? De dir, ostres, jo quan porto això sempre acostumo a tenir sort, no? No, no soc massa supersticiós, no, la veritat és que no. I com t'imagines, entenc que ja sé com te la imagines i com voldries, però la jornada del diumenge? Aviam, lògicament m'imagino que podrem donar la campanada. Sí? Seria una campanada la vostra victòria, sí? Jo diria que sí, perquè, clar, aviam, partim, i això en som molt conscients. Ciutadans Compromesos més DA, sobretot Ciutadans Compromesos, és un partit que porta des del 2011 amb hegemonia única a la Massana. És un partit molt potent, amb una maquinària electoral brutal, i això sempre els hi he reconegut. Són gent que saben guanyar eleccions i estan preparats per guanyar eleccions. Nosaltres no deixem de ser un grup que ens hem unit per tirar endavant un projecte, però sense cap tipus d'estructura al darrere comparable amb la que puguin tenir. Per això jo diria que seria una campanada, però també és veritat que durant els últims dies aquest input, aquest feedback que tenim dels porta a porta, de la gent que et para pel carrer, per les reunions de poble i tot, ostres, està sent més positiu del que ens pensàvem. I vol dir que és un projecte engrescador, diferent, aquesta coalició que tenim, que a dins tenim gent de la nostra plataforma que es diu Participa, de Concòrdia, del PPS, de Som Veïns, és a dir que està molt bé, la veritat és que sí. Bueno, escolta, no t'he preguntat per Europa. Ai, la gran pregunta. I ara et pregunto. Sí. Què hem de fer amb Europa? Què hem de fer? Què heu de fer? Tu que pots votar. Exacte. Doncs mira, jo, per poder votar, primerament necessito molta més informació. Informació molt més completa, perquè és veritat que el govern, la primera fase de la negociació, que ja va ser a l'anterior legislatura, va fer una feina, va fer una ronda per totes les parròquies per explicar el projecte d'Europa, però sí que és veritat que si alguna cosa van coincidir tots els que hi vam anar, va ser que en aquelles reunions s'explicava tots els pros d'aquest acord d'associació, i tots sabem que quan hi ha un acord hi ha pros, però també segurament hi ha contres. És impossible que tot sigui favorable, perquè si no Europa ens hauria dit no, en aquestes condicions no. Per tant, jo penso que seria molt sa que a partir d'ara, que el que deies abans, que ja es dona per tancat aquest acord i que falta, lògicament, tirar-lo endavant a través del referèndum. Abans del referèndum, la campanya comunicativa que haurà de fer govern serà molt important i, sobretot, amb tota l'honestitat d'explicar tots els pros, però també, sobretot, tots els contres que ens pot portar a aquest acord. Llavors, jo, a priori, en contra, tampoc ho estic, perquè penso que avui en dia és absurd pensar que ens podem mantenir en una illa. Sí, totalment d'acord. Ara bé, hem de mirar quines condicions se'ns proposa i sobretot això, quin prejudici pot suposar per Andorra. Ja hem vist, per exemple, que un dels grans prejudicis que ha tingut Andorra ha sigut aquesta inversió estrangera tan massiva que hem rebut els últims anys, que ha sigut la causa d'aquest urbanisme descontrolat, de l'augment dels pisos, ha sigut un desencadenant, i això sense estar a l'acord d'associació. Llavors, veiem amb preocupació potser com pot afectar a més aquest acord d'associació, perquè ara veiem que el govern sí que està prenent mesures amb inversió estrangera per poder començar a ficar una miqueta de freno de mà, que ja tocava, però, clar, potser amb l'acord d'associació aquest freno de mà també ens el tornen a baixar i no ens deixarien. Això és tot el que ens han d'explicar i quines conseqüències pot tindre pel país. Jo, que no estic de moment gaire a favor, també les positives. Vull saber les positives. Clar, exacte. Vull saber què podem fer a França, què pot fer un resident a Andorra. Clar, això, la mobilitat és veritat que es guanyarà moltíssim, sobretot per treballadors i per estudiants. És a dir, ara els que hem estudiat fora ho sabem que és dramàtic moltes vegades d'aconseguir fins i tot visats en molts llocs, però les residències i tot això es facilitarà molt, també amb les universitats. Per treballadors també aquesta mobilitat seria molt més àgil, però bé, a part d'aquí necessitem saber molta més informació, perquè un acord sabem que és molt més transversal, i si contem els 4 pilars de les 4 llibertats fonamentals que té Europa, de persones, de llibertat de desplaçament, llibertat de capital, què afectarà tot això a Andorra? Recordem que no entrem a la Unió Europea. Tenim un acord d'associació, ens associem amb la Unió Europea. Per tant, s'ha d'explicar. Hi ha una paraula que no ha sortit encara, que és seguretat, que per mi és un dels ADNs principals del Principat. I si continua igual, jo no votaré, però faré campanya pel sí. Sí, no, està clar que, i a més podem dir
crec que amb orgull que tot i el creixement que hem tingut durant els últims anys, quasi exponencial, és veritat que hem tingut més casos, més robatoris, però igualment els serveis d'ordre que tenim al país, sempre que hi ha qualsevol robatori, la mobilització que es munta és increïble. I la veritat és que es tanquen fronteres i aquí no surt ningú fins que es trobi el culpable. És fantàstic i això em sembla que ho reconeix tothom. Doncs això que ens duri. Moltíssima sort, Guillem Forner, de cara a les eleccions del proper diumenge i al futur. Salut. Moltíssimes gràcies. Salut i gossos. Salut i gossos. Família, parlem de dinericos i potser una mica també en relació a les eleccions de diumenge. Amb Antoni Feliu.